fotògraf del Poble Sec, va ser peça clau per condemnar alguns dels nazis més sanguinaris del Tercer Reich. Aquesta història va passar aquí. Som al número 17 del carrer Margarit de Poble Sec i aquí va néixer Francesc Boix, el conegut fotògraf de Mauthausen. Francesc Boix va néixer a l'agost de 1920. A l'edat de 14 anys ja va començar a fer feines d'ajudant de fotògraf, animat pel seu pare. El seu pare era un sastre molt aficionat a la fotografia. Als 16 anys ja va començar a fer de fotògraf per les GSU, les Joventuts Socialistes Unificades, i ell era comunista. En Boix, amb 17 anys, s'allista com a soldat i fa de fotògraf a la 30a divisió de l'exèrcit republicà. Passa una temporada, uns dies, al front d'Aragó i la resta del temps, concretament l'any 38, al front del Segre. El 39 s'exilia a França, passa per un parell de camps de concentració, concretament un d'ells argelers. L'any 40, Boix, amb altres companys comunistes, s'allisten amb l'exèrcit francès, amb la legió estrangera, i és capturat pels nazis i portat el gener del 41 a Mauthausen. És dels primers espanyols i de les primeres persones que entren a Mauthausen, al camp de concentració de l'extermini nazi. El posen a treballar al servei del laboratori fotogràfic del camp. No feien fotografies als presos. Ells treballaven al laboratori revelant fotos i fent còpies. L'exèrcit nazi, l'exèrcit alemany, documentava tot el que ho succeïa, perquè tenien claríssim que guanyarien la guerra. I a partir del 43, quan els nazis comencen a perdre la guerra al front de Rússia, van fer l'ordre que es cremés tot. En Boix va tenir la iniciativa de parlar amb els que dirigien el Partit Comunista dins del camp de Mauthausen per poder idear un pla per treure els negatius del camp. I aquest pla va ser que els nois joves de 14-18 anys que sortien cada dia a treballar fora del camp anessin traient els negatius a poc a poc i els hi van anar entregant amb una senyora que es deia Anna Poiner, una austriaca, que els va fer confiança i els va guardar fins que Boix va poder sortir del camp i els va poder recuperar. I amb aquests negatius són els pocs negatius o les poques imatges que es conserven de la vida dels camps. L'únic moment en què en Boix realment fa de reporter gràfic és en el moment de l'alliberament del camp. Els americans, el 5 de maig del 45, entren i l'alliberen. Aleshores, ell agafa una càmera Leica i s'està uns dies fent fotografies. Posteriorment, recupera els negatius, intenta donar-los difusió i al principi hi ha una certa resistència, ningú li fa massa cas. Fins que el diari L'Humanité, de tendència comunista, un diari de París, les publica. I un cop les publica i el món les veu, és quan realment prenen importància i li demanen que testifiqui en els judicis de Nuremberg i de Dachau. Normalment només podien testiguar persones que siguessin del bàndol aliat. I en Boix, per la importància del que ell tenia, va ser l'únic espanyol que va poder atestiguar. I en un inici els nazis deien que aquelles imatges eren falses, però en Boix va poder demostrar que no perquè tenia els negatius. Aquesta documentació va ser molt valuosa per poder engarjolar o inclús condemnar a cadena perpètua o a mort alguns dels caps més importants del nazisme. Bé, en els judicis tothom, diguem-ne, deia que rebia ordres i que no tenien una responsabilitat directa. I gràcies a aquests negatius, en Boix va poder demostrar que, efectivament, havien estat en el camp, negaven que coneixessin el que hi havia al camp. I les fotografies van demostrar tot el contrari. Un cop s'allibera el camp i Boix es queda a França, no pot tornar a Espanya i comença a treballar durant 5 anys de reporter per L'Humanité i Regard. Freqüenta amistats espanyoles, concretament en Joaquín López Raimundo, íntim amic seu i germà de Gregorio López Raimundo. Tant és així que a la seva mort el Boix li entrega aquests negatius a en Joaquín perquè els guardi. Recentment hem tingut la sort de poder recuperar el llegat d'en Boix de les fotografies que va fer durant el 36 i el 38. Les tenia un col·leccionista que vivia a Perpinyà. Amb la recuperació dels negatius de la Guerra Civil de Boix, tanquem el cercle i tenim la figura d'en Boix des que va començar als 16 anys fins que va morir als 30, a cavall d'aquestes dues guerres, però un llegat d'un fotògraf que per la història ha estat molt important.